Abans com? Sense tècnics. Gràcies. A veure, acta l'acte el senyor Josep Jostous, arquitecte, que és el president de l'oficina del Col·legi de l'Organització de Tarragona, i és el que farà el corrent de l'acte. Molt bé, bon dia. I aniré ràpid perquè ja portem més de 3 hores i es comencen a observar determinats moviments tendents a la fugida. Per tant, aniré enllestint amb molta brevetat. Vull agrair naturalment la participació i l'esforç i l'interès de tantíssima gent que ens hem congregat aquí. És encoratjador realment de veure com arquitectes tècnics, administradors i l'administració, l'Oficina de l'Habitatge i la Generalitat hem estat capaços de col·laborar conjuntament per organitzar un esdeveniment d'aquesta magnitud. És bonic de veure i és encoratjador i ja era hora. Ho dic amb convicció perquè realment ja era hora que alguns dels agents que més incidim i més implicats en el sector de l'habitatge ens organitzéssim i féssim sentir també la nostra veu i poséssim coses en comú. En aquests temps difícils per les nostres professions cal més que mai que busquem fórmules de cooperació i de col·laboració perquè amb això ens sentirem tots molt més reforçats. Ens sortirà reforçada l'administració, concretament amb el tema dels ITES, perquè tindrà convenientment inventariat el parc d'habitatges que, cal no oblidar-ho, és el patrimoni més gran de la societat. Els habitatges, i també com a conseqüència els pobles i les ciutats, esdevindran uns llocs més segurs i conformaran un paisatge urbà més digne. També ens sentiran reforçats els administradors de finques que disposaran d'una magnífica eina per tenir en bones condicions els edificis que gestionen, així com per sol·licitar ajuts en el cas que ho hagin de fer. Nosaltres, arquitectes i arquitectes tècnics i aparelladors, tindrem el marc idoni per acostar-nos a la societat, tot oferint els treballs de qualitat, això és important, que la societat a través de les seves lleis ens demanda. I finalment també ens sortirà reforçat el conjunt de la societat perquè unint i canalitzant els esforços de tots els aquí representats aconseguirem que la gent visqui en habitatges millors, més dignes i més segurs. I, naturalment, sense entrar en els aspectes més tècnics que ens han explicat perfectament el senyor Carles Salvador, jo voldria incidir potser en un parell de qüestions que em semblen interessants. En primer lloc, una referència ràpida a l'últim informe de l'Euroconstruct, que és un grup independent que 2 cops a l'any publica un informe detallat de cadascun dels 19 països membres de la Unió. Segons aquest informe, el 2011 serà el 4è any consecutiu de contracció del sector, aproximadament entre un 13 i un 14% de contracció. Però sembla que aquesta tendència negativa l'acabarem salvant, segons aquest informe, i prendrà intensitat el 2012, on estarem en un 2 o un 3%. I el 2013 segurament recuperarem. Mentre que podria estar pròxim al moment en el qual es doni el punt d'equilibri que el sector de la construcció arribi a uns nivells de producció proporcionats a la situació objectiva del país. Tot i així, pel que fa a la rehabilitació, l'informe no preveu cap retrocés en la producció, sinó altrament un lleuger increment, mantingut almenys fins l'any 2013. Amb això se significa que els ITES esdevindran una eina valuosíssima per tot allò que ja s'ha comentat durant la jornada, naturalment. Són justament els ITES això, una gran eina per abordar després la fase de projecte i direcció de l'obra, si és que s'escau, que és on de debò molts ens hi juguem al futur. Crec que hem d'aprofitar sincerament la inèrcia d'aquest enteniment entre col·lectius representats aquí pels seus col·legis professionals i per molts dels seus integrants per posar les bases perquè aquesta feina es faci amb la més alta professionalitat i coordinació, però sobretot amb la més alta qualitat
de la que siguem capaços. Aquesta és una paraula important, la qualitat. Tot plegat, ens hem de convertir, ja s'ha dit, alguns diuen en metges de capçalera, en arquitectes de capçalera, en arquitectes tècnics de capçalera per a les comunitats de propietaris. És a dir, això vol dir, i ho hem de tenir clar, ens hem de continuar qualificant i hem de saber generar moltíssima confiança. Gràcies, senyor Salvador. Gràcies, senyors presidents dels col·legis d'administradors de finques i d'arquitectes tècnics i aparelladors. Gràcies també a tots els que heu assistit, els que heu tingut interès en ser aquí, i també gràcies, ni que no hi siguin, els que volem venir, doncs hem trobat que ja estava ple. Moltes gràcies. Ciao.